Bona tarda a tothom. Encetem programa avui parlant amb els fundadors del celler Amat Muntaner, sorgit del viver de cellers. També el que farem és parlar de plantes amb Germinova. El Marc Paredes ens portarà les anècdotes del temps i el Jordi Arocena ens cuinarà un dels seus plats. Comencem. Avui comencem el programa parlant amb un celler i no ho fem amb un celler qualsevol, sinó un dels que ha nascut gràcies al viver de cellers, és Amat i Muntaner, i tenim aquí els seus fundadors, que són el Carles Amat i la Maria Muntaner. Bona tarda. Hola, bona tarda. Bé, i a més ens heu portat vins, suposo que dels primers vins que han sortit d'aquest projecte. Correcte, sí, just acabats de coure, no?, com aquí diu, els vam embotellar aquest mes d'abril. Molt contents de tot part de l'experiència. Jo us volia preguntar una mica, com va sorgir, no, aquest projecte de Amat i Muntaner? Surt de la il·lusió, no? de voler fer alguna cosa xula del que ens ha anat veient créixer a nosaltres, no? I ho vam començar materialitzant una miqueta, vam anar a viure aquí a Sant Miquel d'Olèrdola i teníem un petit espai on fer-ho i vam començar a poder fer les nostres petites proves fent cava, intentant a veure, provant. Al final va ser proves. I llavors ens va venir la pandèmia i aquí ja ho vam tenir perfecte. Vam tenir temps per fer més proves i per donar doncs, una miqueta d'il·lusionar, no? De començar a escriure alguna cosa que no sabíem cap a on tiraria. I bueno, ens ha anat portant fins aquí. Vosaltres sou de família viticultora, però suposo que tirar endavant un projecte com aquest, un celler, és una cosa important i difícil, i suposo que es va arribar aquesta iniciativa del viver de cellers i es va aprofitar. Sí, com bé dius, nosaltres som fills de famílies viticultores, els avis havien fet vi fins a l'any 87, quan va canviar una mica el paradigma aquí al Penedès. Nosaltres ja ens dediquem a altres professions, I tenim aquesta inquietud de poder treballar per la terra i treballar doncs, vinificant aquestes vinyes que ens han vist créixer. Però clar, no tens els recursos, són molt grans les despeses econòmiques, i el viver de cellers, doncs, quan va sorgir, que feia temps que s'havia escoltat que el Penedès doncs, es volia fer aquest tipus de projecte de viver, ens vam tirar de cap, ens vam llançar perquè era l'oportunitat única per començar a vinificar amb seny, a nivell professional. I com us ha anat l'experiència? Com l'heu viscut i què en traieu? No? Bueno, tenim aquí aquests vins que són el resultat. Sí, bueno, jo diria que ha sigut una aventura i un repte de principi a fi. No? Des de que nosaltres, com deia abans, vam començar a idear i a imaginar i a dir però això no passarà mai, saps? Perquè com ho hem de fer? Doncs l'oportunitat de formar part del viver va ser... Espera't, saps? Vull dir, que això ara ho podem aterrar. O sigui, va ser... I a partir d'aquí ha sigut aprenentatge. I com sempre sabem, no? Aprenent a vegades... A base d'hòstia. Bueno, a vegades ho fas bé i a vegades t'equivoques. I quan t'equivoques doncs ho has de tornar a fer bé perquè al final tens dos objectius, no? Que són dos vins que els has de posar sobre una taula. I el que teníem clar de bon principi és que aquests dos vins no eren a costa de qualsevol cosa, sinó que han de ser, en aquest cas, un espumós i un vi que ens volíem veure nosaltres, per tant, clar, ens havia d'agradar i no? Hem après a nivell de gestió, a nivell de vinificació, a nivell de vinya, un màster. Clar, al final és tenir un celler sense tenir celler, no? Un celler 3.0 que vosaltres descriviu, sí, no? Sí. És una evolució, al final tampoc no descobrim res, no? Hi havia el cooperativisme que hi havia hagut, s'havia promogut aquí al Penedès i altres comarques, doncs una miqueta a replicar aquest model i ja que no teníem el celler, doncs fem aquest espai col·laboratiu més sostenible, en el qual doncs, hi ha els 7 projectes que hi formem per ara, ens nodrim i ens aprofitem d'aquestes instal·lacions, que bé, que al final només s'utilitza un cop a l'any, o sigui, és una despesa, una inversió enorme, un gasto, que només s'utilitza una vegada un any i la resta de l'any està allà parada, no? I llavors, doncs, és això, un 3.0 que diria. Parlem ara dels vins, no? Veiem aquí en un dels vins el Sireni, que el coneixem també de tenir-lo penjat allà al Vinseum, una mica, no? Com són aquests vins? Nosaltres al món del vi el veiem com un viatge, com una aventura, una exploració. Ja vam tindre l'experiència amb un projecte amb el biciclista que fèiem aquest viatge pel Penedès, de pedalar amb el pedalar, i vam continuar amb aquesta tònica, no? Amb el Sireni, que és l'escumós del mètode ancestral, fer un viatge fa 16 milions d'anys, de quan el Penedès era un mar i no era un mar de vinyes com ara,
i anem als orígens dels escumosos amb el mètode ancestral, com es va descobrir, no?, que el vi podia tindre carbònic embotellant abans de finalitzar la fermentació. I ho fem també amb, amb aquesta varietat, la Moscatell de Gra Petit, una de les varietats és forània, però és de les primeres que es va plantar als Països Catalans, i fem aquest viatge als orígens de tot plegat, no?, amb el sireni. I seguim aquest viatge i l'exploració, és el Cerelo Brisat, Ígiga. Aquí ara fem un salt al segle X. Ígiga era un senyor terratinent que vivia a la ciutat d'Olèrdola, dins de muralles, i quan va morir va deixar en testament, doncs, les seves botes, el celler, les vinyes, tot documentat, i ho va deixar en testament al monestir de Sant Cugat. I és un vi que per mi és molt especial, perquè és una mica la idea de voler tornar a vinificar aquest històric que tenim, aquest bagatge de la família que s'havien fet vins al mas de familiar. És un Cerelo Brisat, hi ha una maceració amb les seves pells, intentem recordar aquests vins més rústics, però penso que també més gastronòmics, com s'havien fet anteriorment. I bueno, amb la iaia quan començàvem a explicar que volíem vinificar, que tenies aquesta inquietud, que s'havia fet a casa, t'explicava, doncs, això, que anaven omplint el cup amb exportadores, que allò ja començava a fermentar, que ja s'anava macerant, i és una mica la idea d'aquests vins més d'abans, però amb una interpretació i amb les tècniques d'avui en dia. Tu, Maria, comentaves, no?, volem fer uns vins que ens els beguem nosaltres, que ens agradin. Exacte. No? Com és el primer cop que fas un glop, no?, del teu vi? Home, és brutal. Mira, saps, ho penso ara i se'm posa la pell de gallina, perquè, clar, veure, no és fàcil. Tu vas a collir els raïms, els passem per la derrapadora, el premses, t'es baralles amb les mangueres perquè ara no et funciona una, ara no et funciona l'altra, se t'embussa una bomba. Clar, tot això no ho desconeixia, amb aquest món, clar, de celler, no? Comencen les formes de lesions, controla la temperatura, controla la densitat, controla... Bueno, porta mostres, no, i dius, bueno, però provem, i tu vas provant, eh? Però a vegades fas alguna cara que dius, ai, Carles, no sé... No sé si sortirà. No sé si què en sortirà d'això, perquè l'objectiu era poder-nos veure'ls. I quan crec que va ser el que una miqueta ens feia patir una mica era el sireni, i quan per Nadal vam dir, ara sí, obrirem la primera ampolla, bueno, yeah, va ser explosiu, cauen les llàgrimes. Sí, no? Van caure, t'emociones perquè dius, li faltava temps, érem conscients de que pues, requereix de temps, no? Crec que un ancestral... A partir del tercer mes, que fes la presa d'espuma, ja pot ser la criança. Però després la criança és cert que va evolucionant, però és veritat que quan el vam veure per Nadal, ens va impactar, va ser emocionant, i vam dir, bueno, anem bé, ens el podem veure, no?, que era un connectar amb la terra, connectar amb el que volíem. Sí. Sí. I després el brisat, que era més arriscat, diguéssim, perquè no sabíem aquesta maceració amb les pells, quins gustos ens podria deixar en el paladar i en la boca, que és al final el que ens interessa. La gent moltes vegades ens trobem que diuen, jo no hi entenc de vins, no, si jo no vull que hi entenguis, hi ha gent que hi entén, el que vull és si t'agrada o no t'agrada, no? I aquests gustos, i ens va agradar també, sí. A més, també heu engegat un micromecenatge, un Verkami. Expliqueu-me una mica, no?, aquest projecte. Sí, teníem, doncs, una mica el projecte, la idea, teníem les vinyes, com ho volíem fer-ho. El Viver de Cellers, doncs, va ser, doncs, ja tenim el lloc, ja falta el més important, no?, el finançament. Quan depens d'economia familiar, doncs, tot és molt complicat. I llavors, doncs, coneixíem la plataforma Verkami, que hi participem normalment perquè, doncs, també és una manera d'apoyar els emprenedors, i és una venda a l'avançada, o sigui, comprar anticipadament el vi. Doncs, l'any passat ho vam fer-ho per començar a iniciar aquest projecte, la veritat, doncs, molt contents de l'acceptació. I aquest any ens hem tornat a animar una mica del feedback positiu que hem rebut per comprar una bota de castanyer d'aquí de la Boteria Torner, per treballar encara més i millor a l'Ígiga, no? Llavors, per fer front a aquest finançament, ho fem amb la plataforma Verkami. Llavors es posen a la venda els vins de la Verema 24, que s'entregaran el 25, i hi ha obsequis per comprar els vins, i a part, doncs, de tenir un descompte important per comprar el vi ara, no? I és la manera, doncs, també de fer-ho una mica més col·laboratiu, més social, és una manera diferent de fer-ho. Que bé, doncs vam començar ara fa uns 20 dies i fins al 20 d'agost, doncs, està oberta a la plataforma Verkami, doncs, poder fer, doncs, aquestes compres anticipades. Al final el que volem és que el celler creixi i evolucioni i millori, no? I el que dèiem, no?, que nosaltres l'any passat vam treure aquests dos vins, però sí que volem evolucionar nosaltres i volem que els nostres vins evolucionin i creixin.
i bueno, per créixer... I créixer amb tots, no? Fer una mica de família, teixit d'amistats i coneguts que ens va fer confiança amb molta gent de Catalunya i fora de Catalunya, i molt contents. Molt bé, doncs desitgem molts encerts, molt èxit. Jo crec que aneu per bon camí, però a veure si la gent us col·labora amb aquest Verkami i encara pot fer més gran aquest projecte. Ara falten dies. Sí. Sí, molt bé, moltes gràcies a tots els per ser-hi aquí avui. Gràcies. I és moment ara de parlar de plantes, com sempre, amb la Teresa Alsina de Germinova. Bona tarda, Teresa. Bona tarda. Bé, què portem? Què tenim aquí avui? Avui portem una mica de selecció de plantes per amenitzar els nostres plats d'estiu o les nostres begudes. Mm-hmm. Les plantes sabem que ens acompanyen a les cases, als jardins, i ens fan un entorn més agradable, ens fan un entorn més fresc, ens fan també de protecció del soroll, no? De valles ambientals, ens donen bon rotllo dins la casa, però bueno, també tenen un ús culinari. Mm-hmm. I més enllà de les plantes aromàtiques que tenim com molt clares, no? Farigola o el romaní, que les podem posar a la cuina elaborada, no? També hi ha les plantes que es poden menjar més en cru, no? Mm-hmm. Una mica és la... parlar i donar valor a aquelles plantes que tan sols has d'anar al test, agafar-les i posar-les al plat. És a dir, que podem anar més enllà de la farigola i el romaní, no? Sí. Quines tenim avui? Mira, hem portat dos mentes, vale? La menta taronja i la menta maduixa. Hi ha molts tipus de mentes d'aquest estil. Són mentes que per la seva aroma ens recorden a, i a través d'això se'ls posa aquest nom, no? Són mentes que refresquen igual que la menta, però surten una mica d'aquest gust, no? de més de clorofila, de xiclet que tenim, sí, al cap, no? Sí. I tenen uns matisos molt interessants. Què podem fer amb elles? Mil coses. Des de posar-les a les amanides a posar-les a l'aigua fresca per... Ara a l'estiu, no? Clar, perquè bueno, l'aigua amb una mica de llimona i menta pues, t'entra millor. Les podem posar en refrescos, la podem posar en copes si fem còctels. Mm. Vull dir que són molt agradables i surts una mica del sabor aquell de la menta tradicional. Tenen uns matisos molt xulos, més cítrics, més àcids, que, vaja, són per tenir en compte. Com has dit que es diuen? Aquesta és la menta taronja, hi ha llimona, hi ha la menta gengibre, hi ha la menta pinya, i aquesta és la maduixa. Ah, o sigui que té un toc de taronja, sí, aquesta, i aquesta un toc de maduixa. Ah. Llavors, he portat aquesta que està florida, també per explicar a la vegada que si tenim una menta així a casa i ens interessa tenir un valor que creixi, que ens doni fulla, no la deixem florir. Jo ara, en aquest moment, el que faria seria li tallaria tot això d'aquestes flors aquí per obligar-la a seguir fent més mata. Ah. Perquè si que ens interessa és consumir les fulles i que faci una bona mota, si la deixem florir, tota l'energia la gasta exacta en florir i no en créixer i treure fulla nova. Per tant, si volem i tenim a casa mentes, que molta gent aquesta època es planta una menta pel mojito o per el... Sí. Bueno, tingueu en compte que no les deixeu florir, perquè llavors es queden com parades. I clar, és un cicle molt curt. D'acord. Es planten al maig-juny per consumir l'estiu i al setembre molta gent se n'oblida que té terrassa, pati i de més. Sí, sí. Ens interessa que la planta produeixi el màxim. Perquè aquestes han d'anar fora, sí, sí, fora de casa. Sí, a veure, el més recomanable és fora de casa. Tenir aquestes jardineres així molt de revista, amb tres plantes dins la cuina, és que no acaba de funcionar. No sé, que tinguis una cuina molt fresca, molt ben tirada, molta llum, perquè bueno, són d'exterior. I els de dintre se'ns espiguen moltíssim, es tornen molt dèbils i acaben agafant algun fong o alguna aranya i s'acaben morint, però per dèbils. Per tant, si tenim terrassa o balcó, doncs deixar-la fora. Sí, correcte. No? I aquí, aquestes d'aquí, també ben florides? Sí, bueno, clar, estem més acostumats a les plantes verdes i també hi ha per consumir flor, no? Sí, la rosa sí, ja la coneixem, però ara hi ha alguns jardins que encara potser tenen alguna rosa, però és molt residual. El clavell de moro i el clavell xino, hi ha diferents clavells, sí que es poden consumir així en fresc. Clar, amb pasta, amb arrossos, amb amanides, inclús si fas algun carpaccio. Bueno, dones un color superxulo a la teva taula estiuenca, no?, de festa major, i a la vegada pues, són uns nutrients que si la planta és teva, saps perfectament que no hi has tirat res, que no està, no?, que no l'has sofatada ni res, pues, fantàstic, pues, no?, cap dins. I què més ens has portat? Ja tres plantes més? He portat, aquesta és el cibulet, vale? És una planta que es fa servir molt per afegir tallet en fresc a on te vulguis, eh? El mateix, pasta, carn, el que sigui. És una planta que
ara és el moment de consumir-la, perquè hi ha moltes plantes que les trobem tot l'any, però no tot l'any tenen el sabor i la intensitat que haurien de tenir. Mm, llavors és ara. Sí, això ho sabem amb moltes fruites, no? Sí, sí. Que, pues això igual, no? Si tu compres una safata de cibulet tallat al febrer, bueno, prova aquest i llavors sí, exacte. Ara que és el seu moment, que està fet i cultivat en el temps que toca, pues, tant en nutrients com en sabors, no té res a veure. I per últim, he portat dos alfàbregues. Ja fa un temps vam parlar de l'alfàbrega de mosquit, que és la de la fulla petita, que té olor de llimona, aquesta fa olor de pesto, que és la que rep el nom d'alfàbrega de pesto. La típica, no? La típica. Llavors, si tenim una bona mota, perquè tenim un test molt gran i ens podem permetre el luxe de regar, abonar i fer-la créixer, podem fer espaguetes del pesto, però si ets una família de 4 o de 5, necessites una bona mata, vull dir. Llavors, una altra alternativa per no deixar la planta a zero, per un àpat, és la tallar en fulletes i ficar-ho amb el tomàquet amanit, per exemple. Sí, sí. I és una passada, amb 4 pinyons i una mica d'oli, i és un gust fresc que, és que realment només el podem gaudir ara. Molt bé. Clar, això de temporada, total, això eh? És temporada, vull dir que això és una cosa que a la que vingui el fred, que va s'allarga més, és veritat, que segurament ho podràs gaudir setembre o octubre, però que quan ve el fred s'ha acabat, s'ha acabat. I això ja envasat sí que trobem salses pesto envasades, però bueno, no té res a veure. Res a veure. Molt bé, Teresa, doncs prenem nota amb totes aquestes plantes que ens has portat avui. Moltes gràcies. A tu. I ara el nostre home del temps, el Marc Paredes, ens acosta a la seva secció d'anècdotes climatològiques. Avui viatja al passat per parlar-nos de l'eclipsi solar del 30 d'agost de 1905. Doncs sí, Caterina, avui parlarem sobre l'eclipsi solar, concretament el que va afectar el dia de Sant Fèlix del 30 d'agost de l'any 1905, i és que va ser un fenomen insòlit a casa nostra. D'eclipsis solars, pràcticament els podem comptar amb els dits d'una mà, i és que a la vida potser podem veure entre un i dos eclipsis solars d'aquesta magnitud. Però avui parlem sobretot d'aquest eclipsi que va afectar el dia 30 d'agost, concretament el dia de Sant Fèlix, just va coincidir amb aquesta data, i és que va ser pels vols de les 10 del matí, i és que va ser per aquest motiu que es va decidir avançar una hora l'ofici solemne de Sant Fèlix perquè tothom pogués contemplar aquest espectacle que va ser realment impressionant, i és que just va coincidir en la sortida de l'ofici, on tots els balls estaven aquí a plaça, les colles convidades de Castells, per poder veure, per poder contemplar aquest espectacle, que va durar molt pocs segons, concretament doncs 45 segons, i que va tenir doncs aquesta impressió del tot seguida, no només per les colles vilafranquines, sinó també per les colles forànies, per tots els convidats, per tots els balls i elements del seguici que van voler contemplar aquest espectacle. Però d'eclipsis solars també en vam tenir un altre el 2 d'octubre de l'any 1959, també va ser força impactant, o d'altres, com per exemple el que tindrem d'aquí molt poc temps, concretament el 12 d'agost de l'any 2026. No coincidirà amb la Festa Major, però sí que molta gent doncs, el podrà gaudir. Pràcticament al límit serà Vilanova i la Geltrú, podrà veure en la seva totalitat molt bona part d'Espanya, concretament doncs, des de la costa nord de Catalunya, passant per molts municipis de Catalunya, també a Finlàndia es podrà veure i seguir aquest eclipsi solar, que tindrà el seu punt àlgid a partir de les 8-9 del vespre aproximadament, just abans que es pongui el sol. I ja citarem una miqueta més enllà el calendari, el següent eclipsi total de sol el podrem contemplar el 12 de setembre, un dia després de la Diada Nacional de Catalunya, en aquest cas de l'any 2053. Encara queda un temps, abans però podrem gaudir d'aquest eclipsi de l'any 2026, que com dic, des de Vilafranca, però concretament si ens anem una miqueta més a la costa, el podrem veure en la seva totalitat, a la perfecció, i ara només caldrà esperar que no hi hagi núvols que ens facin la guitza per veure aquest espectacle, que jo us avanço que serà del tot impressionant. Ara és moment de tastar un dels plats que ens prepara sempre el Llurgui Arocena. Avui ens porta les seves fajites. Opa, una semana más estamos por aquí, soy Yurgi, lo hacemos desde Calfigarot, Vaina Rica, y esta vez volvemos a estar con Pamela, que estuvimos semanas atrás con el pastel de queso. Esta vez no vamos a hacer algo dulce, ¿verdad? Vamos a hacer algo salado,
no vamos a hacer algo que sea típico vasco, como soy yo, ni típico catalán, ni típico boliviano, como eres tú, sino que vamos a hacer algo típico, ¿de dónde? De México. Vamos a hacer unas fajitas, que también las tenemos en carta. Y la encargada de hacer las fajitas precisamente suele ser Pamela, así que no le vamos a quitar protagonismo y le dejaremos a ella que los haga. Para hacer las fajitas necesitaremos, vale, aproximadamente 1,2 kilos de pollo, tomillo, pimienta, pimentón, y luego tenemos esta mezcla que ya la solemos tener preparada, que lleva un montón de ingredientes, como por ejemplo azúcar, cebolla en polvo, soja, pimienta negra, cayena, jengibre, ajo en polvo, comino, etcétera, etcétera, etcétera. Podéis encontrar cosas similares hechas ya en supermercado, con lo cual no vais a tener ningún problema si lo queréis hacer en casa. Ya sé que no es habitual que la gente tenga tantas especias, pero aquí, bueno, necesitamos tenerlas. Pues nada, también la empezaré a hacerlo. Añadimos todas las verduras, ¿verdad, Pamela? Y que vaya dorando un poquito. Ahí va, Pamela. Vale, una vez la cebolla está un poco pochada, añadimos pimiento verde, pimiento rojo y dejamos otros 5 minutitos hasta que se ablande y coja un poquito de color. Vale, pues una vez que están ya pochaditas, añadimos la sal, la pimienta, el tomillo y el pimentón rojo. Vale, pues añadimos 1,2 kilos de pollo. ¿Cuánto tiempo, Pamela, más o menos? 1,2 kilos. No, ¿cuánto tiempo? ¿Cuánto tiempo? Unos 10 minutitos. ¿Unos 10 minutitos? Sí. Y añadimos después de los 10 minutos la mezcla de los... De las fajitas. Vale. Vale, y pasados los 10 minutitos, que ha sido rápidos, añadimos la mezcla de las fajitas. Os recuerdo que no hace falta que os diga todos los ingredientes que lleva esto, porque lo encontraréis en cualquier supermercado como preparado para fajitas. Creo que para hacerlo en casa viene mejor hacerlo de esta manera que comprar todo lo que hace falta. Vale, una vez está todo ya junto, lo dejaremos que se cocine, pues básicamente hasta que se vea que el pollo ya está hecho. Ahora tenemos las obleas de maíz y montaremos un par de fajitas. Me encantaría decir que las obleas de maíz las hacemos nosotros, las tortas, pero no, las compramos hechas, las encontráis también en cualquier supermercado. Súper fácil, añadimos queso, no es obligatorio lo del queso, pero entendemos que le da un toque más fresco y le quita un poquito de picor, ¿no? Porque si no pican bastante. Bueno, es nuestra costumbre hacerlo de esta manera. Y bueno, montamos dos, os enseñamos cómo quedan y ya sabéis dónde los podéis encontrar. Vale, y ese es el resultado final. Normalmente lo servimos con unas patatas y unos pimientos del padrón, pero bueno, el plato principal aquí lo tenéis. Si lo queréis probar, como siempre, Calcigardo Vaina Rica, aquí estaremos para cuando queráis probarlo. I amb les fajites del Yurgui Arocena ens acomiadem, però tornem demà amb més continguts interessants. Que vagi molt bé.